Tots els divendres del mes d'abril, Ull de Cona anirà de tapes. Avui en parlem d'esta nova edició amb la tècnica de turisme de l'Ajuntament d'Ull de Cona, Carme Fernández, amb la regidora de Turisme i Patrimoni de l'Ajuntament, Cati Brusca, i amb Mònica Valverde, que és la gerent del bar Valverde d'Ull de Cona. Bé, ja sabeu que l'any passat va iniciar-se esta ruta de tapes en diferents bars participants, en molts premis en finalitzar esta ruta, i avui volem començar a conèixer tots els detalls. Ja està tot en marxa i este primer divendres ja començarem en l'experiència. Així que, si us sembla, comencem passant la paraula a la regidora de Turisme i Patrimoni, Cati Brusca, que ens farà, pues bé, una pinzellada inicial d'esta segona edició d'Ull de Cona va de tapes. Pues sí, hola, molt bon dia a tots. A veure, s'ha acabat Setmana Santa, s'han acabat les rutes del castell, s'han acabat les rutes de les pintures, de l'ermita, s'han acabat ja totes les rutes d'excursions i tal, i ara començarem la ruta de les tapes. És una manera prou bona de conèixer el casc antic del poble, de passejar-nos pel poble i de donar una mica més d'ambient al d'allò. Ella ja després ho explicarà, se donaran premis, i ella, com a representant dels bars, pues, també dirà el que li va aparèixer l'any passat, que va anar molt bé l'any passat, però que estem esperant que vagi millor. El mes d'abril, que també no és una miqueta de mes d'impàs, podem dir? Pues sí, aprofitem ja que ve el bon temps i bueno, passejar i gaudir del nostre poble, que és molt bonic. I sobretot dinamitzar estos bars, restaurants d'Ull de Cona, que bona falta fa qualsevol impuls que se li pugui donar. Pues sí. Carme, anem a veure com s'ha organitzat tot això, perquè hi ha unes bases de participació, tenim unes butlletes editades, que són aquestes que es repartiran i que bé, haurem de conèixer ben bé per gaudir de les tapes i per poder entrar en concursos. Sí. Anem a veure, vinga. Doncs bé, enguany som 12 els bars que col·laboren, que participen en esta ruta de les tapes, i enguany una novetat. Bueno, esta papeleta la podran trobar tots, a tots els bars que participen. Val? I llavors enguany, així com l'any passat se tenien que omplir, tenies que anar a tots els bars i que et posessin el segell a tots i completar tota la ruta per a poder optar als diferents premis, enguany això ho hem eliminat. Vale? Com veureu, només hi ha 4 llocs, per tant, la gent, com més papeletes òmpligue, més possibilitats tindrà de guanyar per aquests premis que diem. Vale? Estes 4 caselles, marques, vale. Hauran de ser diferents, no val que siguin del mateix local, del mateix establiment, vale? Però podran omplir-ne, com ja he dit, tantes com ne vulguin. Vale? Llavors, això, no hauran de depositar en guany a l'oficina de turisme, també és una novetat. L'any passat vam veure que la gent mos va costar, ja va costar omplir tota la butlleta, i damunt encara va costar més baixar a l'oficina de turisme i fer-nos entrega de la butlleta. Vale? Enguany el que han fet és que cada establiment tindrà una caixeta, ja ho veuran perquè va allí el logotip de la Ull de Cona va de tapes, i l'hauran de depositar un cop omplita, plena, l'hauran de depositar dintre. Vale? Per tant, en principi... Després ja seran els bars els que s'encarregaran de portar-ho i ajuntar-ho tot. Molt bé, després nosaltres un cop finalitzada esta ruta, este mes de la Ull de Cona va de tapes, este mes d'abril, ja passarem pels diferents locals, agafarem les diferents butlletes i ja procedirem als diferents sortejos. Molt bé. Vale? Aquí fem la ruta de tapes i omplim estos 4 buits per al segell, però a banda també hem de triar la millor tapa. Molt bé, a banda ja veuran també que hi ha tots els establiments, en este cas, si convé, vos vaig a dir-los, els que participen, que sí. Vale? Perquè a veure, sempre s'agraeix que el comerç col·laboren aquestes iniciatives, no? La veritat, i doncs, bueno, estan el Bar Alameda, l'Àrie, Central Perk, el Mosset, Fènix, Globs, la Tasca de Cisco, la Cantonada, Bar La Plaça, l'Olledoner, Montmart i el Bar Verde. Molt bé. Vale? Tots són els que participen, la gent ja se trobarà a la Rodoneta i la tapa que més li hagi agradat la tatxarà i, bueno, aquí també tindran... Pues, bueno, en este cas, mos ajudaran a escollir la millor tapa del 2016. Molt bé. Passo, a tot cas, podríem passar ara a donar la paraula, vale? a Mònica, perquè ells van ser lo local escollit l'any passat, la millor tapa, en este cas 2015. I a més, per a que no quede dubte, aquí portem la placa acreditativa, que va ser el regal que ens van fer. El que va regalar l'Ajuntament com a bar de millor tapa. Sí. Explica'm-nos, Mònica, perquè bé, suposo que hauria ser una bona experiència per a vosaltres. Molt.
moltíssima gent. La gent va moure molt, el poble, vull dir, els bars, jo parlo pel meu, però la gent me comenta que està tot ple. Donava gust, gent que no havia vingut mai, gent que havia vingut, gent que tornava a repetir una altra setmana, una altra, vull dir, perfecte, molt bé. Com vau elaborar, vosaltres, l'etapa de l'any passat, que va ser la guanyadora? Nosaltres l'any passat l'etapa que vam guanyar va ser l'etapa calenta, perquè l'any passat n'hi havia dos, calenta i gelada, i era de, portava rovellons en salsa de calçots, en calçots i en nata líquida. Era, bueno, per al meu gust, boníssima. Molt bona. Era molt bona, molt bona. Dono fe, dono fe. Era molt bona. Bastant de temporada, no, també? Sí, sí, sí. És que és allò que vam pensar amb ma mare, què fem, com podem muntar, a veure què... Vam pensar, ostres, rovellons, los calçots, oi, per què no fem una barreja i... Ens va agradar molt. Molt bé, i esta va sortir com a... Bueno, los comensals, no? Entre, per dir-ho d'alguna manera, van ser els que van triar entre tots los bars la millor tapa. I per enguany, suposo que hi ha també tot a punt, no? Sí, se sí, pot sí, explicar sí, sí. una mica què és el que heu preparat o serà sí, més sorpresa? Sí, jo crec que sí. Ja estem a les portes, sí, ara ja ho pot... Ja que té l'oportunitat. Sí, expliquem, cap problema. Enguany han fet un colant de porta botifarra i abans porta també polpet. Un colant de pataca. Sí, de pataca, no ho he dit, vale, perdó. Sí. Un colant de pataca en botifarra i polpet. I antes porta un altre ingredient que este ja no vol dir. Sí. Este no vol dir. Està molt bona, espero, eh? Espero que vingueu a tastar-la i així podreu degustar, si us agrada o no. A vosaltres, al bar Valverde, vos ha funcionat molt bé perquè arran de la primera experiència Ruta d'Etapes vau continuar els divendres tot l'any seguint, no? Nosaltres tots els divendres de l'any, des de les 6 de la tarda fins a la nit, fins que ja està tancat, tenim tot muntaditos, vull dir, fem igual el mateix preu que fèiem, 3 euros tapa i beguda, i vull dir, un munt de varietat. Tu pots triar, nosaltres tots els divendres, i gràcies a Déu, a veure, ve moltíssima gent, la gent veig que li agrada molt, això de fer en divendres, després de tota la setmana treballant a fer 4 tapetes, bé, estem molt contents. És una cosa, podem dir, que va bé per les butxaques i que a més és una altra manera, no, de sortir, de prendre algo, de relacionar-te i de acabar. Canvies una miqueta. Ja no és lo de sempre anar a sopar o fer un bocata o fer. Molt bé, estem molt contents. És una bona experiència. I això, Carme, serà, ho diem, pues, bueno, tots els divendres. Tots els divendres, a partir de les 6 i mitja de la tarda, fins a les 10 de la nit, tapa, beguda. En este cas, bueno, pues, canya, refresco, copeta de vi, són 3 obrets. Llavors, a veure, me faltava dir una coseta, vale? Claro, que hi ha premis, val? Vull dir, la gent depositar esta butlleta, a part de servir-los per a saber quina ha estat la millor etapa, pues, també, en este cas, oferirem 2 sopars, vale? Gentilesa, això sí, de tots els bars col·laboradors, vale? dos sopars de tapes, i un aniran al bar guanyador de l'etapa 2016, i els altres aniran al bar que ja escollisquen, vale? Vull dir, això que... I després també oferirem 3 visites guiades per la Videcona cultural i 3 guiatges també per la Videcona templària, ai, perdó, per la Tortosa templària, vale? Gentilesa de Conficon Turisme i Tradicions, que és l'empresa, com ja sabeu, que gestiona les visites guiades aquí a Videcona. I també, enguany també fem un concurs de selfies, vale? D'autofoto, vale? I està tan de moda. Sí, l'any passat va anar molt bé, la gent va participar, i des d'aquí, per favor, pues, també que la gent, pues, que col·labore, perquè això, pues, sempre és, a veure, és com un selfie divertit en la tapa. Val? Llavors, posar més likes, això sí, han de posar el hashtag ui, va de tapa, setge, o turisme Ui de Cona, vale? I llavors, pues, bueno, a més likes, pues, entraran a, bueno, serà qui haurà guanyat, en este cas, un lot d'olis varietals i oli mil·lenari, gentilesa de la família Porta i Ferrer de la Galera, propietaris del Molí de la Creu, i bueno, i això, pues, que esperem que la gent col·labore, que la gent surti, que la gent, bueno, en definitiva, se fa pa dinamitzar una miqueta, no, el sector, aprofitant, com ja ha dit la regidora, també el bon temps, no? Este meset d'impàs, hasta que ve ja el que és la temporadeta forta. Doncs, pues, bueno, l'any passat va anar molt bé, la veritat és que en divendres se veia un ambientasso espectacular. Feia molt goig. Sí, feia molt de goig el poble. Enguany ja és molta la gent la que ja mos ha preguntat, ja ho torneu a fer enguany, lo de la ruta de les tapes? Pues sí, ho tornem a fer i esperem, pues, que vagi tan bé o més que l'any passat. Molt bé.
Per tant, ja ho sabeu, trobareu les butlletes a tots els restaurants participants, només caldrà que les selleu en 4 bars diferents, no val a la mateixa que dos estiguen repetits, triar la millor tapa, omplir-ho amb el nom, cognom, població i participar. Ja està, una vegada a ple, a la urna. El dia 5 de maig, és dijous, farem el sorteig de tots aquests premis i bueno, pues això, esperem que la gent surti de casa, que participe, no? I que s'omplin els bars. Que és en definitiva de lo que se tracta, no? Sí. Per tant, veiem que en general una iniciativa en positiu per a tots, eh? Sí. Des de, per exemple, l'oficina de turisme repercutirà també en més feina de cara a fer les visites. Per a altres perfecte. I sobretot de cara als bars, Marica, que ja millor que van inventar. En l'experiència l'any passat. Molt bé, molt contents. Sí, el millor que es va fer. Està molt bé, això. I suposo que de cara als representants de l'Ajuntament, pues bé, no? La satisfacció de veure que una cosa funciona, de veure com diem, el poble en marxa, en moviment. En marxa, claro, és més agradable, no?, que sortigues al carrer i que vegues que hi ha moviment i que vegues la gent contenta i, pues, és molt bonic, la veritat és que sí. Pues vinga, avui una iniciativa ben gustosa que hem conegut i que ja comença este divendres. No ho oblideu, des de les 6 de la tarda a tots els restaurants que participen, que els trobareu també a més ben marcats en el mapa que inclou la butlleta. Ulldecona va de tapes i vinga, tapejarem, evidentment. I a veure si també us emporteu algun dels premis que estan en joc. Cati, Mònica i Carme, moltíssimes gràcies per haver passat per l'estudi, per haver-nos explicat. A vosaltres. I fins a la pròxima. Gràcies. Adéu.